Buenas chicos, Hola, somos el equipo. organizador, organizativo. Sí, nos veis menos, pero os estamos siguiendo. Bueno, os queremos comentar que, que este curso ha sido diferente. Nos han obligado a terminar antes de tiempo, ¿vale? Pero nos han ido contando y sabemos que tanto Xavi como Jessica están en contacto con vosotros, que Xavi os ha mandado 1000 pruebas, ¿vale? Y que, que espero que todos estéis bien, sobre todo, vaya, ¿vale? Y que esperemos que en septiembre nosotros volvemos a la carga y que esperemos que vosotros también poder veros, ¿eh? Os llamaremos o nos pondremos en contacto con vosotros en septiembre y empezamos la actividad ya después del verano. Muy bien, chicos. Lo dicho, Que vaya ahora muy a bien. descansar, buen verano y nos vemos en septiembre. Buenas vacaciones. Sport Jove, forever. Adiós. Hola. Adiós. Ens agradaria haver-nos despedit d'alguna altra manera, però aquest estiu, aquest any no ha pogut ser. Així que ho hem de fer per aquí. Val? Esperem que tingueu un molt bon estiu tots, que disfruteu de les vacances i des d'aquí us animem a que el curs vinent torneu a arrencar Esport Jove, que segur que ens ho passarem d'allò més bé i ens tornarem a veure tots. El mateix, no? Una miqueta volíem acabar almenys l'última setmana o les dues últimes setmanes, però ens hem trobat amb aquesta dificultat. Esperem que tothom estigueu bé i que les famílies també, i us esperem l'any vinent amb moltes ganes, amb molta il·lusió com sempre, fent esport i disfrutant, no? dels uns dels altres. I res, dir-vos que amb aquest petit vídeo us desitgem molt bon estiu i molts petons i abraçades per tots, i ens veiem a la següent, que segurament serà a partir del 14 de setembre. Vagi bé. Adéu.